Sí que bé, els armadors perfectament. Benvinguts a Kiwi Músics. Silenci, que està pint de començar la funció. I recordeu, no està permès ni fer enregistraments ni fotografies. Moltes gràcies. Xxxt, és que no calla. Ei, Guillem, tu creus que era veritat allò que ens deia l'avi, que ens jugàvem amb el temps secret d'aquesta casa? Jo crec que sí, Marta. I recordes que deia que en aquell altell hi guardava un munt de joguines? Sí. Oh, mira, Guillem! Aquest armari s'ha mogut i a darrere hi ha una porta que no havia vist mai. Potser és la porta que dona el secret al tell de l'avi. A veure si s'obre. Guillem, què hi veus? No veig res, està molt fosc. Encenem els llots, a veure què hi ha. Un gran tresor.
piano com per nans. Un piano de cua nan. Sí, però sona bé. Ui. Què? Hi ha sones, hi ha notes que sonen molt malament. Ah. Potser està espatllat. No ho sé. Marta. Què? Hi ha una cosa aquí dins. Hi ha un llibre. Llibre d'encanteris del mag Pirelli contra la bruixa Pirula? Llibre d'encanteris del mag Pirelli contra la bruixa Pirula? Serà veritat la llegenda de l'avi? Te'n recordes que l'avi ens explicava la història d'uns nans que vivien en un altell i que el mag Pirelli es protegia contra la bruixa Pirula? Ai, aquest llibre d'encanteris i aquest piano nan em sembla que ho demostren. Aquelles històries del mag Pirelli contra la bruixa Pirula eren de veritat! El nostre avi era el mag Pirelli! Uau, sí! I aquells nans només sortien si tenien les campanes màgiques. Guillem, potser si trobéssim les campanes màgiques podríem trobar els noms de la història de l'avi! Uau, t'imagines, Marta? Trobar aquestes campanes seria una aventura fantàstica! Doncs va, busquem-les, busquem-les! Sí, potser són aquí dins, sí, quan es troba aquest llibre. Jo miraré per aquí. Em sembla que aquí no hi ha res, eh? Marta, t'has fixat que hi ha una casa amb una porta molt petita? On deu portar? Segur que les campanes són aquí dins. Vaig a investigar. Però és en contra, eh, Guillem? Sí, tranquil·la. Si l'avi va deixar les campanes aquí dins, les trobaré de seguida. A veure... Ui, està molt fosc, això. Ah, es veu res. I està ple de pols. Fa molt de temps que no hi entra ningú aquí dins. Ai, a veure... Guillem? Ei, Marta. Què? Aquí hi ha una altra porta que dona a una espècie de túnel. Sembla un tobogan, però no són porta. Guillem, estàs bé? Marta, he trobat alguna cosa. Però jo no sé si podré sortir d'aquí. Et diré el que he trobat perquè ho miris, d'acord? D'acord. Funcioni de debò. Uns nens o nenes. I com fem venir nens i nenes aquí a l'altell, eh? Ei, espera, que potser el llibre hi diu alguna cosa. Ah? Estem aquí. A veure? Estem aquí! Estem aquí!
convertir un príncep en granota. Aquesta era. Com fer desaparèixer monstres de sota el llit? No. A veure, com paralitzar l'escombra de la bruixa pirula? No. Mira, mira! Com fer venir nens i nenes a l'altell? Ai, sí! Oi, que divertit! I què més deia l'avi? Deia que llavors apareixeria del cel un joc de les notes musicals. I que els nens i nenes criats havien d'endevinar cada nota i a quina campana correspon. Esclar! I així començaran a despertar i a sortir del seu amagatall els nans que fa temps que estan adormits i que tenien por de la bruixa pirula. I aquests nans... són les 7 nanonetes! Oh, doncs vinga, anem a fer sonar les campanes, va! Ei, però mira, primer hem de fer l'encanteri per fer venir els nens. Oh, clar. A veure què hi diu aquí. Buscar els següents ingredients a la caixa de les essències. La caixa de les essències. La caixa de les essències. Busca a veure si hi ha... Ah, aquí hi ha una caixa! I una vareta. Molt bé, aquí diu posar un polsim d'escates de drac, un ullal de gat, meu, meu, una mica de sorra de la platja, unes gotes de rosada. I remenar amb la vareta màgica. Abracadabra, abracadabra, que apareguin molts nens i nens! Clau per tancar la porta de tobogan i que la bruixa no aparegui per aquí. Ah, d'acord, és bona idea. Però vés en compte, Guillem? Sí, tranquil. Vale, doncs Guillem, necessitarem que ens ajudeu... Ah, si heu vingut amb les campanes! Oh, compre! Doncs haurem de cantar unes notes, depèn del color i del so, i... però per fer-ho necessitaré alguns voluntaris. Música.
seràs la primera. Anem a trobar la que sona igual que aquesta. Vine, que jugarem. Quina creus que serà? Anem a trobar-les. Quan se't pinti la mà de color, és quan sona. Prova. Mira, posa la mà així. M'ajudes? Sona igual? No. No, busquem una altra. Sona igual? No. Busquem una altra. Et dic que surtis! Ai! Ui!
I tu qui ets? Jo. Ho sabeu vosaltres? Sí. Qui ets? Jo és que sóc un mort tímid. Ah, és tímid. I no he vingut sol. Ah, amb qui has vingut? Amb mi! Oh! Bon dia, senyoreta Blancaneu! Bon dia. Ves si aquests nens i nenes fan el joc ben fet, sabran qui som nosaltres. Estic encantat que siguis amb nosaltres! No parlis tan fort, que l'espantaràs i has de parlar fluixet, com jo. Quina gràcia, un parla fort i l'altre parla fluix. Escolteu, nenonetes, estem fent un joc. Mireu, tenim aquí unes campanes i aquests nens l'han de trobar afinant-la. Mireu, primer la blau fluix, o menys. Anem a cantar-la. Qui tingui el blau fluix, a veure ben fort. No. I la buscarem aquí per saber quina és, a veure. És aquesta? No. I aquesta? No. De les notes de l'escala rondinada.
posarem amb la teva campana. El do. Tu deus ser l'Avantaneus, no? Sí. Quina cançó tan bonica! Us ha agradat a vosaltres? Sí! A mi també m'agrada molt cantar! Em fa riure! Em fa feliç! Agafa la meva campana, va, vinga! Però és que estem fent un joc. Mira, la teva deu ser la de color... Groc. Va, doncs cantem-la tots junts. Thank you.
Vine, nanoneta, que et posarem amb la teva campana. La campana sí. Heu vist? Ja tenim totes les notes de l'escala. Gràcies a tots vosaltres hem pogut fer l'escala musical. Mireu, tenim do, re, mi, fa, sol, la, si, do. L'únic que el do ja el tenim aquí. És el mateix, l'únic que és més agut, el que ens falta, però és el mateix. Doncs gràcies a tots vosaltres. Oh, podríem fer una cançó tots junts? Què us sembla? Passa-m'hi, a veure. Ai, no. Pareu, sisplau, us esteu fent una mica de soroll. Va, pareu, sisplau, prou! Ai, escolteu, nanonetes, us explicaré una cosa molt important. Quan fem música, no podem cantar tots alhora i sense ordre. Si fem això, el que estem fent és soroll, que és el que més li agrada a la bruixa Pirula. Mm. Ens hem d'organitzar per cantar tots junts i amb ordre. I així aquesta bruixa Pirula no podrà amb nosaltres, perquè cantarem molt afinats. Així no escolta les miques melodies i ella es dedica només a fer sorolls i més sorolls. Savi, se m'acaba d'acudir una idea. Podríem amagar totes les vostres campanes i així, si ve la bruixa, no les trobarà i no podrà fer res. Va, a veure, les amagarem... Ah, aquí, a dins del meu coixí. El que passa... que tu, que ets el més savi, a tu sí que et deixarem la teva campana i així tu sí que podràs parlar. Però és que, a més, si no estan totes juntes, la bruixa no podrà fer res. Quina bona idea. Doncs vinga, totes aquí i les amagarem. I tu, que tens la campana, millor que per protegir-te t'amaguis a la caseta. Ja està, quina bona idea. Ai, què m'està passant? Ai, em trobo molt estrany. I em fa mal tot el cos. Oh, però què és això?
això que et dic, que cantes com una mula! Encara que no ho vulguis sentir, la millor veu que se sent per aquí és... Qui? La Blancaneus. No, no, no ho puc creure! M'he de fer una dona! Si som raps de la lluna de Pirula, i jo som tant com una mula, si vols aquesta, sabràs que jo sóc la millor. Thank you.
la Blancaneus. Mireu, tinc aquí el llibre d'encanteri. Se n'ha de tindre una. Que és la de Quart. És perquè tu has mort. Encanteri de sotxis i rons estridents. Perfecte. Tota aquella persona que escolti aquesta combinació de sons i sons quedarà dormit per sempre. Només el cant melòdic de nens i nenes podrà fer-lo despertar d'un sant plomor. Serà molt difícil que pugui trobar nens i nenes que cantin bé. Sí! Ara desapareixeré. Jo trencaré a buscar els campanes i alliberaré tots els sons. El meu pla serà perfecte! Acompanyat del camp de nens i nenes cridant visca la música. Sí, on visca la música. D'acord, necessito un voluntari o voluntària. L'Andrea, molt bé, tu seràs la nostra princesa avui. Perfecte. Mira, posarem aquesta capa. Funcioni. M'encantaria, d'acord? Oh, quina capa. Ah, que xula estàs. Vale. Vine cap aquí. Ara vosaltres també ens haureu d'ajudar. Nosaltres començarem a caminar cap a la Blancaneus. Aquí. I haureu de començar a dir, visca la música, primer fluixet, cada vegada més fort mentre ens anem acostant a la Marta. Quan estiguem al seu costat li fas un petonet a la Marta. Ho hem entès? Som-hi, comencem. Visca la música, visca la música, visca la música, visca la música, visca la música.
Escolta, Guillem, des de que m'hi hagis tornat, surt. Al final hem viscut una història fantàstica, plena de notes, de campanes, d'encanteris. I saps què? Tot gràcies a aquests nens i nenes. Sí. Els hi podríem dedicar una cançó? Sí. Que parli de la música. Sí. Som-hi. Perfecte. Gràcies. Vale, Marta. Cridarem